La plaça Vella s'ha omplert aquest dilluns de gom a gom en la festa solidària organitzada per la policia municipal en suport dels nens amb càncer infantil. Ha estat un acte més dins la campanya Posa't al seu cap, en la que membres del cos de seguretat s'han rapat el cabell per editar un calendari solidari. A la plaça s'han aplegat una cinquantena de perruquers de la ciutat que rapaven aquelles persones que volien ser solidaris, mostrant la mateixa imatge que els nens que pateixen aquesta malaltia. Els primers a donar exemple dalt l'escenari han estat els polítics i els mateixos policies locals. Ho han fet deixant-se rapar per nens afectats per la malaltia. Jo crec que és la mostra de que davant de crides solidàries, amb causes, en aquest cas, contra el càncer infantil, la ciutat es mobilitza, la ciutat doncs, ha omplert de gom a gom la plaça Vella i jo crec que diu molt d'aquest esperit solidari i compromès que té des de sempre la ciutat. Hem d'aprofitar l'efecte crida que tenim, l'efecte altaveu, per potenciar aquest tipus d'actes solidaris. Sense cap mena de dubte, la policia és una institució que genera tensió, de vegades no per coses bones i esperem que sigui sempre per coses d'aquest tipus de solidaritat, i per fer un bé a la gent i en aquest cas concret a la canalla que pateix, per desgràcia, patologies de càncer. La festa ha estat amenitzada per una batucada i un concert de rock, a més de diverses parades amb tallers per als més petits. Han estat molts els que s'han avesat a rapar-se o tallar-se la cabellera. Doncs com la policia municipal d'aquí Terrassa feia el vídeo i es van tallar tots i van ser solidaris, jo de seguida vaig dir que jo també volia ser solidària, perquè crec que és una bona causa. Mai me l'he tallat curt? Mai te l'has tallat? No. Home, no, perquè penso que és una bona causa. Si volem de veritat posar-nos en el cap de les persones que pateixen càncer, em sembla que això és el mínim que podem fer. La campanya ha tingut tant ressò que també s'hi han sumat altres cossos policials, com els d'Olot, Mataró i Badalona. Unes urnes disposades en diversos punts de la plaça recollien els donatius solidaris que contribuiran a la construcció del Pediatric Cancer Center a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Dimecres, la policia municipal retransmetrà per Facebook Live l'obertura de les urnes i el recompte dels diners recollits.